Per donar compliment a la Llei Orgànica de Protecció de Dades, hi ha monitors a l'entrada de les sales que informen de les vistes de cada dia. Quan s'anunciï l'audiència o acte a celebrar, s'indicarà a les parts si és pública o no, tal com estableix l'article 138 de la LEC. Finalment, si ens és possible i les condicions són adequades, podem proporcionar un espai d'entesa a fi de facilitar el diàleg entre les parts. Aquesta acció pot desencallar postures i fins i tot resoldre conflictes. Espero que aquest material formatiu us sigui d'utilitat. M'acomiado de vosaltres agraint la vostra atenció. Bona feina!